Veieu que traieu totes les cadires d'aquí on esteu sentats, i que si us heu fixat a la campanya de l'ANC, un moment, us explico una coseta. La campanya que s'ha fet d'aquest estiu i de l'acte final de la Meridiana, el 27S, es diu Via Lliure, l'11 de setembre, perdoneu. Es diu Via Lliure al món, a la igualtat, a la sostenibilitat, així fins als 10 eixos.
Va, mira, estàs a punt o no? Sí? Vinga, una, dues i tres.